Més de 120 alumnes de diferents instituts d'Eivissa participen entre avui i demà en aquesta nova edició del Robotip, organitzada pels diferents departaments de tecnologia dels centres que participen, amb la col·laboració de l'Associació de Robòtica d'Eivissa i també de les associacions de mares i pares. Aquí mostren els treballs realitzats pels alumnes, alguns relacionats amb la música i la pintura. També han pogut veure una impressora 3D, també han construït robots amb els quals participen en una competició i d'altres més casolans i de creació lliure. A més, poden participar en diferents tallers de programació, disseny, seguretat a les xarxes, entre d'altres. Es preveu que uns 1.000 alumnes d'altres centres passin pel Palau de Congressos entre avui i demà per gaudir de les activitats del Robotip a Eivissa 2019. Hem decidit fer alguna cosa que podia atreure públic i més interactiu, i hem decidit fer un piano perquè a tot el món li agrada la música. Pues más o menos, es como un juguete y también se puede utilizar como barrel, pero no va tan bien para barrer. M'agradaria fer alguna cosa relacionada amb tecnologia, tipus comunicació audiovisual o alguna cosa així relacionada amb això. Que m'agrada tot això amb ordenadors, m'agrada tot. Hem elegit aquest perquè hem pensat que amb la rampa es pitjaria millor i quedaria escalificat.